L'Associació Banyoles Comerç i Turisme ha iniciat una campanya de promoció en la que són els mateixos establiments associats als que es fan difusió entre si. La iniciativa va sorgir durant el període de confinament derivat de la Covid-19 i ha consistit en l'edició d'uns pòsters amb imatges destacades dels establiments que hi han volgut participar i que s'han repartit aleatòriament, de manera que uns negocis en publicitin uns altres. I llavors vam dir, ostres, a vegades la gent, jo què sé, per exemple, venen a comprar la meva sabateria, no?, i veuen fotos de restaurants i diuen, ei, què és això? Doncs mira, són els restaurants de Banyoles, que podeu anar-hi. I llavors doncs, era de fer-nos una mica de propaganda d'uns als altres. Els cartells mostren productes que cada establiment ha escollit en base al que més li interessava ressaltar i s'han encarregat a les dues impremtes adherides a la mateixa Associació Banyoles Comerç i Turisme. A l'hora de repartir els pòsters s'ha optat per fer-ho a l'atzar, però sempre tenint en compte que cada negoci en promocioni algun d'un sector diferent. El repartiment ha sigut una mica aleatori perquè, a veure, el que sí que hem mirat és que, per exemple, doncs, restaurants tinguessin no tinguessin restaurants, ho entens? O els comerços no tinguessin, jo que no tingués fotos d'una altra sabateria, com és lògic, no? Llavors s'ha repartit una mica, però mirant de distribuir doncs, els objectes o les fotografies doncs, a diferents que no tinguessin res a veure uns amb els altres. La intenció de l'associació és mantenir aquesta campanya fins al setembre, ja que és a l'estiu quan més afluència de gent solen tenir els establiments. N'hi participen més d'una setantena.